escollit el poema pels jardins, de Joan Brossa. Hem escollit aquest tema perquè, com la Glòria ens n'ha parlat tant del Joan Brossa i la persona tan peculiar que era, anem mostrar interès per a veure què és el que escrivia i anem trobar un poema que ens va agradar sobretot per la complexitat que tenia, perquè volíem anar més enllà, saber què volia transmetre amb aquest poema. El poema s'anomena Pels jardins. Fer sortir del capell cintes i flors, una tórtora morta d'Arla viva, reconstruir la carta, excepte el tros que té guardat el públic, em captiva. Gravar un estel o un triangle en un os amb força de tenebra venjativa. De nou i durament saber-se esclòs. Fer un crit d'horror amb la remota saliva. Trencar un mirall entre remor de blat. Anar descalç i trepitjar el mercuri em captiva. Em captiva la claredat per afegir tenebra al meu auguri i desbastar aquest bloc d'eternitat que no desorganitza cap murmuri. Doncs ara us explicarem una mica la interpretació que nosaltres li hem tret a aquest poema, perquè és un poema, com ja ha dit l'Ariana, molt complex, que realment la interpretació no és una, sinó que poden ser diverses. Nosaltres creiem que aquest poema d'alguna manera intenta trencar amb els convencionalismes, ja que mostra un seguit d'imatges trencadores que volen transformar i canviar la realitat. Per això, en els primers versos, parla de la màgia blanca i després ens parla de la màgia negra. Referint-se a aquesta màgia, el que ens està volent transmetre Joan Brossa és aquest canvi, aquesta transformació, la qual us he explicat anteriorment. Després també, com ja heu vist, repeteix una frase que és em captiva. A ell el que el captiva és tot lo diferent, allò que està fora de lo normal. Per exemple, els ideals de les persones, tot això ell, doncs per això hi ha un moment que diu, per exemple, trepitjar el mercuri, anar descalç, és tot el que seria allò diferent a lo normal. Després també aquestes reaccions es diu que són degudes a que ell se sent com exclòs de la realitat en la qual està vivint. I, com ja us he dit, ell va en contra dels prejudicis i dels idealismes de la majoria de persones. En resum, així més, Joan Brossa el que ens vol és trencar amb l'idealisme de la majoria, allò que la majoria diu això està bé i realment no ens posem a pensar si és correcte o no és correcte, i el que vol és transmetre és que la gent segueixi els seus propis idealismes i no faci cas a la majoria, a la societat. Llavors, nosaltres hem pensat que amb aquest poema es podria... és molt difícil d'entendre per nens petits o nens de primària, però creiem que es podrien treballar, per exemple, aspectes de transformació o canvi, per exemple, el canvi de l'aigua, el coneixement del medi natural, i a poc anar introduint el poema, però a poc perquè és difícil d'interpretar i d'entendre. I ja està. Molt bé.